avui està passant allò, la flainata dels jocs de taula. És un privilegi, això. Sí. O sigui que estem supercontents. Ara estem aquí amb el Pere Pau Llistosella. Benvingut, Pau. Pere Pau. Sí, gràcies. És la primera vegada que vens a Calders? Sí, la veritat. A Caldes Juga? Sí. Havia sentit a parlar l'any passat, però déu-n'hi-do l'ambient que hi ha. T'ha sorprès? Sí, per pensar-s'ho l'any que ve tornar-hi, no? I tant. I tant. A més, aquest any portes el 1984, no? Sí, porto el 84 que acaba de sortir. Jo crec que està ja a les tendes, o sigui que per un costat contents després d'un llarg periplo, que es diu, no? Sí. El joc que ja està en marxa. Fantàstic. Jo t'he de dir que ara el meu fill està a primer de batxillerat, està fent filosofia, els estan fent llegir 1984, que o sigui bé. que ha sigut com en el moment perfecte. Que bé, jo trobo sensacional, perquè és un llibre que nosaltres la meva generació almenys, vam llegir, però fa 20 anys. Ai, no, 20 anys, no, quan teníem 20 anys. Sí, fa 30, 40. 40. També. Tu no, però tu calla. I és molt actual. Jo quan vaig rellegir vaig dir, però és que això jo no el vaig entendre així tan potent com ara. Sí. La lectura que fas en una època en una altra, no? Sí, home, clar, si fa batxillerat, clar, impacta, però clar, és que en aquest món que estem vivint ara i amb una capacitat de maduresa que tu veus moltes més coses de les que veus quan tens 18 anys, impacta. Sí. I, bueno, si voleu preguntar-li alguna cosa... Jo, sobre el joc, vull dir, concretament sobre aquest. Vull dir que Sí. El llibre és un llibre pessimista, és un llibre dramàtic, fosc. Com pots fer que un joc, que no deixa de ser un àmbit, una estona lúdica, perdi aquesta pàtina així i passi a ser una cosa entretinguda i que entri bé? Sí, tens raó, perquè jo en aquesta relectura va haver un moment que vaig dir no puc seguir llegint. Demà ja llegiré, no? Perquè me'n venien ganes de plorar. Un llibre que... Com ho he fet? Bé, o sigui, no estalvio a la gent que el joc té coses que no són justes. Coses que et posaré un exemple. Hi ha una acció que és agafar 2 cartes, però tu agafes 2 cartes i els altres n'agafen una. I el primer que fa la gent diu jo no agafo cartes, agafa-les tu. És a dir, hi ha coses infiltrades que sense ser arribar al nivell del joc, al nivell de la novel·la, diuen, home, la gent s'enfada. Tu pots jugar una carta que et dona, per exemple, el fet de que tu, quan comencis el teu torn, guanyaràs una moneda. Vale. Però els altres els dona el poder de que si se t'oblida, tots cobren la moneda i tu no. És a dir, estàs en una tensió... Tu ets policia del pensament, no ets el bo, no ets el Winston. Per tant, ja t'has d'identificar amb el que es talla a que Winston no s'escapi, a que el teu company se'n recordi o no de cobrar un mísero dòlar. És a dir, ho he intentat amb aquestes coses, no? De que al final, si fas molts punts, acabat el joc, que és bastant llarg, si fas molts punts, passes per una prova de... ets sospitós. Per tant, passes una prova de quan més punts has fet, més dures la prova, que igualment, segurament, guanyaràs. Però la sensació de... Control, no? Sí. Tensió. Fins i tot hi ha gent que diu ui, jo no vull fer punts perquè no vaig... No et preocupis, tu fes punts, passa la prova i guanya, però no renunciïs. Sí. Però que et fica una mica dins el que és la novel·la i aquesta una mica tensió, angoixa, també l'acabes vivint una mica també de la novel·la, o sigui, és una mica immersiu. Jo crec que qui no hagi llegit o sàpiga de la novel·la trobarà un joc una mica marciano, perquè hi ha coses...
però qui el tingui molt present o al revés l'hagi llegit però digui me'l vull tornar a llegir perquè hi ha coses que, ostres, em sonen molt, la Júlia em sona molt qui era, què significava el Ministeri de l'Amor, o sigui, està bé. Sí. Jo et volia preguntar, surts d'una editorial, no? Que és Looping Games, una editorial que funciona molt bé, una editorial que ja fa patxoca, que vas estar, evidentment, d'editor protagonista, no vull dir, i te'n vas amb bones relacions, he vist que estàs molt bé amb la Fedem, i tant. d'acord? Sí, sí. I crees Cocorín, Sí. d'acord? I llences dos jocs, no? Sí. Què és Cocorín i d'aquí en endavant, és a dir, aquest procés de creació i de crear no només jocs, sinó una editorial per ser, no? Bueno, pues, a veure, l'experiència de Looping Games, 10 anys, partint de zero i portant-la on l'hem portat fins al febrer, he tingut uns aprenentatges, a part de com a autor, desenvolupador i per portar una empresa. Però el món del joc, avui mateix al dinar ho dèiem, a vegades ho deixaries tot i després no, perquè això t'omple molt el temps. Jo no deixo de ser professor a l'institut perquè si no, no menjo. Però, Sí, de clar. Llavors, de tot el que he après, a mi el que em faltava era poder-ho portar a lo personal, i no només per crear jocs d'autoria, sinó el que a mi m'agrada. És a dir, a jocs complexes com aquest, a jocs diferents, fer el solitari de Winston doncs, seria impossible fer-ho en la meva editorial. I l'altra cosa és que tampoc en sé vendre com a autor. Llavors, vendre's a tu mateix, pues, sempre et convenç, bueno, pues sí, no està mal, ho farem. Tot alhora. Sí. Cocorín, què és Cocorín? Què és Cocorín? La paraula? Sí. La paraula... Vinga, sí. Cocorín és un lloc on quan... imagina't, també parlem de l'any quan jo em vaig casar, anàvem amb la meva dona amb una furgoneta que havia arreglat amb serrant i tot això per un trasto. I Que us portava a llocs. sí, vam decidir anar a Praga. Llavors, primera nit vam haver d'anar a comprar una manta perquè clar, érem joves i no sabíem que a Europa Fa més fred. fred que pela. Ara potser no, però llavors... I una nit d'aquestes arribem a un lloc i vam trobar un petit paraís de diverses camionetes aparcades, vam passar allà la nit, molt bé, i era un lloc preciós, i es deia Cocorín, perquè era un parc natural. I llavors me'l vaig agafar com, el que dic jo, unes fotos de la vida, no? Que tens com... Que et capturen per tu. Són flaixos permanents, no? I sempre que recordi el bé que vaig estar per dintre, després m'he separat i tal, no? T'han separat, però en el moment que estàs malament, i vols renovar-te, no? Cocorín. Cocorín.com. Ja. I Cocorín és un paisatge de la Bohèmia supermaco, que hi ha un castell i a més la paraula en dos cas, dos os, dièresi... Sí, no, té... Ben. És bonic. Sí, Molt bé. Sí, sí. marciana també. Sí, però estàs dient que és una editorial molt subjectiva, molt perapauista, no? Sí. És a dir, molt teva, no? Bueno, I vens això, no és dolent. Jo l'any, quan això, fa 20 anys, el 2004, per exemple, jo tenia un blog on posava tots els meus jocs en print and play. Un blog de WordPress, no sé què, Blogger. un blog. Sí, Ja ho has dit per l'època. algo més, sí. Sí. WordPress era després. Són moments. Ja tenim una edat, I hi havia una comunitat que es bellugava a través de correus i jo posava el meu blog es deia Cocorín Colorado perquè alguna vegada Molt bé. hi ha punts suspensius, no? Llavors ja feia jocs Cocorín Games, que has de posar el nick era Cocorín Games eren els jocs que fa el Pere Pau.
Sí, no és d'ara, exacte. I vaig publicar 2 jocs amb petita, diríem ara, crowdfunding. Vaig fer 130 exemplars anant a foros i tal, d'un joc que es diu Kenta, que va costar més Tot plegat. Però bueno, era el meu primer joc i ja tenia jocs Cocoring Games. Que bo. Molt bé, Els molt bé. projectes que tenim dins de la nova editorial. Sí, Estan allà, no? mira, perquè es vegi que no només són jocs meus, l'any que ve són jocs de l'Eloi, 2 jocs. L'Eloi Pujadas, molt bé. Un l'hem fet junts i l'altre ell sol. Jo li vaig proposar, perquè a mi em sortien, com sempre, jocs marcianos, ja ho vull dir, que la gent és que no disfruta. I dic, mira, porto un any vull fer un joc de la foto dels obrers damunt de la viga de... Que bona. I no em surt una cosa que infumable. I ell, vale, De seguida, patapum. a cap de 3 setmanes em Eloi diu, Power. passo per casa que tinc una idea. Jo, En sèrio? sí. És Dios. I és aquest, el Lunch, que és, la portada serà la foto, bueno, ja la tenim allà la portada, serà la sèrie, perquè seran 2, que no sé si hi haurà el 3, però ja estan acabats, ja ha entrat els dissenyadors, i és la foto que dius, ostres, aquesta foto no impacta, no? Perquè com es juga. Són a nivell més familiar. L'altre, que hem fet junts, va ser també aquest estiu que ell va anar a viatjar, bueno, igual ja us ho he explicat, va anar a Xina i va tornar Amb 1000 idees. i diu, va, ens trobem a fer un brainstorming. Vinga. Jo soc de treballar bastant solet, però bueno, m'ha anat una experiència molt maca. I vam començar a fer brainstorming, això de fotos famoses, vam començar a buscar i va sortir, la foto es diu Arise, que és la sortida de la Terra a l'horitzó de la Lluna, que va fer l'Apolo 8, que va ser els primers humans que van donar la volta a la Lluna i van veure els cràters. La cara oculta. Que ja ho havien fotografiat, però no màquines. Però va ser la primera vegada i el seu encàrrec era fer fotos de la cara oculta, però quan van veure que s'aixecava la Terra... Bueno, Per darrere de la lluna. sí, brutal. I clar, aquella foto, llavors, recrea, el tema està com podem, no és temàtic com alguns, sinó que, bueno, que puguis aprendre alguna d'història o d'alguna d'una vivència a través d'una foto. Tinc pensades altres fotos, però no jocs. Per exemple, tinc la foto de Tiananmen. Sí, la de la nena. No, El noi amb els el tancs. noi que para els El noi que para amb els tancs. El noi. Però clar, tinc un problema, perquè jo fabrico a Xina i crec que no podré. Ja, tu camarant, sí, podria ser. Es pot anar a Polònia. Ah, sí, no Sí. pagues l'IVA. Ja, molt bé, Déu-n'hi-do. Molt bé, Pere Pau. Doncs molt bé, escolta, moltíssimes gràcies Gràcies. per haver-nos vingut aquí a explicar aquesta experiència i aquests molt bé. jocs i la teva manera de veure el món dels jocs. Molt bé, gràcies a vosaltres. Esperem veure't també l'any que ve. Sí, per aquí. sí, A veure sí. si ja també tenim algun d'aquests jocs. I tant. I la setmana que ve. Ja sí. I la setmana que ve... Morning Ceremony. Molins. Jo aquest any tinc més ganes d'anar a llocs perquè m'he comprat una moto. Ah, còmode. Autònom. Sí. Sí, perquè me'n recordo que anaves en tren, no? I era una mica... Llavors és una custom, ja tinc una edat i llavors vaig a poc a poc. Quin gust. Surto a la carretera. Llavors, ja... Molt bé. Molt bé, Pere Pau. És foto cocorín. Moltíssimes Molt bé, gràcies. moltes gràcies. Vinga. Moltes gràcies.